Com esteu, els pròxims migdies seran bastant més suaus, sobretot en sectors de la costa, on tornaran algunes màximes de més de 20 graus. Seguim encallats en aquesta situació d'anticicló, com esteu veient, i caldrà esperar a finals de la setmana que ve per veure alguns primers canvis, algunes possibilitats de novetats en el temps. Ho veureu més clarament si ens mirem els mapes de acumulacions totals de precipitació previstes al continent europeu al llarg dels pròxims dies, i fixeu-vos com és cap al final d'aquesta animació, a partir de dimecres, dijous de la setmana que ve, que es trenca una mica aquesta protecció anticiclònica i comencen a arribar precipitacions cap a la península, cap al nord-oest. Es para aquesta animació al voltant de dijous, però de cara a divendres, dissabte, probablement aquesta perturbació s'anirà costant més cap a la península i podria acabar deixant també algunes, com a mínim, nevades en sectors del Pirineu Occidental. Tampoc sembla que hagi de ser una perturbació gaire activa al nostre àmbit. Si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, veureu clarament com seguim en aquest escenari de total estabilitat, d'estancament absolut, i només destaca aquest augment de la incertesa a partir de dijous, divendres, dissabte i diumenge de la setmana vinent, en què, com veieu, doncs clarament és el Pirineu Occidental on hi ha més possibilitats que aquest canvi de temps pugui ser alguna cosa mínimament destacable. Si ens mirem els mapes de probabilitat que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat per dia, que ja ens donen un escenari doncs, per destacar més clarament una pertorbació i per pensar que pot ser més important, el que veureu és clarament que només és en aquest sector del nord-oest, de l'extrem nord-oest del país, on s'entreveu potser doncs, una situació de precipitacions una mica més destacable de cara al cap de setmana vinent. El que sí que tindrem aquests pròxims dies serà alguns núvols més. Si ens mirem els mapes de la nuvolositat, veureu com aquest dijous i divendres una franja de núvols ens anirà creuant i doncs, farà que el cel estigui més enterbolit, mig ennublat en alguns moments, sobretot dijous al migdia. Dia. També de cara a dissabte al matí tindrem alguns intervals de núvols i com veieu de cara al cap de setmana però més aviat tendiran a marxar i per tant dissabte i diumenge el sol predominarà d'una forma més clara. Això sí, aquests mapes no entreveuen les boires que seguiran sent protagonistes en sectors de Ponent, Catalunya Central, sobretot a Ponent, on fins i tot podrien ser més tossudes de cara al cap de setmana i mantenir un ambient més fred en aquest sector. De fet, si ens mirem les temperatures màximes previstes de cara als pròxims dies, veureu que d'una banda apareixen aquests colors groguencs i ataronjats en aquestes comarques de l'est, sobretot al nord-est, com esteu veient, punts a l'Empordà, al Rosselló, on sembla més probable que se superin els 20 graus de cara als pròxims dies, però aquesta suavitat, per tant, als migdies serà clara i, per tant, tindrem migdies molt més de març que no pas de principis de febrer al llarg dels dies que venen. I si ens mirem la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, veureu més clarament com és sobretot en aquests sectors de la costa i prelitoral on ha de pujar el termòmetre i no pot fer-ho d'una forma clara, mentre a Ponent pràcticament no es mou el termòmetre o fins i tot pot baixar una mica, com dèiem, de cara al cap de setmana si la boira es fa una mica més protagonista i més persistent. Pujades i baixades de temperatura en sectors alts del Pirineu, però en general, com esteu veient, doncs poca cosa a destacar en aquests canvis, més enllà d'aquests migdies més suaus que tindrem en punts, sobretot del nord-est. Si ens mirem les mínimes previstes cara als dies vinents. Pocs canvis a destacar, l'augment dels núvols pot fer que faci fins i tot una mica menys de fred aquestes dues pròximes matinades. De cara al cap de setmana tornaria a baixar una mica més la temperatura, però ens mouríem en aquest context poc hivernal, amb poques glaçades que hem anat tenint al llarg de les últimes matinades. I, per últim, mirem-nos també mapes de vent de cara als dies vinents per veure com aquest front que arribarà aquest dijous doncs activarà una mica la tramuntana entre dijous, última hora i divendres, com esteu veient, però seria bastant de forma transitòria, sense cops gaire destacables ni que sigui un vent gaire protagonista de cara al cap de setmana. Més aviat predominarà el vent de sud-oest o de garbí. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.